seu pare ja tenia menys... Espera, què passa aquí? On és el micro? Jordi. Que veu el cotxe? No estàs enfocant. No. Què he de dir? O sea... No, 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 no. Que se m'obre el cul! Ui, ui. Hola, a veure, què esperava jo? Però no et moguis, Ignasi, no et moguis. No et moguis, jo faré un plano així. Es veu el camp? Sí? Va. Es veu el camp? Sí. Hola, estem en directe des de Sant Martí de Tous. En directe. És l'apuntador, no? Jordi, anem a buscar la taula i quan surtin d'una entrevista amb un aficionat i una aficionada del Tous. Aquí tinc la meva... Quin bar aquí, eh? Ai, que era fer un... Ui! Deixem-te allò i aquí tenim la nostra... Has de dir d'on ets, on està? Anna Díaz, Sant Martí... Ah, no, jo. No. Ja. Anna Díaz, TV Tous. Sant Martí de Tous. Sant Martí de Tous. No, Anna Tous, TV Tous, Tous. Tous, Tous. Els espontanis que callin. Tous? Són els meus pinganillos. Tous, Tous, Tous. Són estèreo, no? Estic dient el que has de dir a l'orella, vale? Anna Díaz, Sant Martí de Tous, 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 Tous. Tous. I toca't els ous, no? I toca't els un rato. Bona tarda. Bona tarda, els informem des dels estudis de Sant Martí de Tous. Perdó, perdó. Corten, corten. Càmera, acció. Hola, bona tarda. Estem aquí en directe des del plató de Sant Martí de Tous. Com ja hi havia...